Bon dia. Simplement per a explicar el posicionament del grup municipal de Compromís, que evidentment serà favorable al pressupost. Tal com ha explicat el regidor d'Hisenda, el pressupost que avui se sotmet a votació no és una foto fixa d'un moment concret. És a dir, al llarg de l'exercici 2022 almenys tindrem 4 modificacions de crèdit en les quals se podrà incorporar el remanent. Sí, 4. Quan nosaltres crec que necessitarem 4 per a poder completar les partides que, com hem explicat, n'hi ha algunes que estan a zero i que hauran de desenvolupar-se al llarg de l'exercici. Això s'ha explicat així, però bueno, n'hi ha gent que potser a la primera li costa més d'entendre. Crec que aquestes modificacions, com vaig comentar en la comissió informativa, permetran als grups que sí que s'han mirat el pressupost i que han fet propostes que poden ser incorporades al llarg de l'exercici que se posen en valor aquestes mateixes propostes i que s'incorporen al llarg del 2022. I també possibilitaran al grup que no s'ha mirat el pressupost i que arrastra el mateix discurs des de l'any 2015 o 2016 que puga, potser, fer alguna proposta que sí que sigui assumible per l'equip de govern, que potser estaria bé. En línies generals, per a nosaltres el pressupost que presentem enguany i les successives modificacions acaben amb un mantra que teníem molta gent interioritzada, que deia que l'esquerra no sabia governar ni sabia gestionar els recursos públics. Doncs bé, des de Compromís volem agrair la feina feta al regidor d'Hisenda, a tot l'equip d'intervenció, i un any nou comprovem que des d'un govern progressista és possible presentar un pressupost sostenible en el temps i que aprofita els remanents. Gràcies.